Dissabte 16 de juny, Sala Metro presenta Closing Party amb Bacanali Summer Edition. Amb el set del Bacanali DJ T-Tommy i els residents Vicente Belenguer i DJ Pepo. Bacanali Summer Edition, el Closing Party de Metro. Dissabte 16 de juny, a la Sala Metro, Polígon Tosses 21, Amposta. Busca'ns a les xarxes socials, a bacanali.net i salametro.com.